La història viva s'ha passejat per la sala d'exposicions de Silla personificada en un dels últims brigadistes internacionals, José Almudévar, qui ha visitat l'exposició, Manuel Azaña i la Segona República. Aquesta exposició, que mostra des de fotografies com la del multitudinari míting al Camp de Mestalla al 1935, l'humor dels tebeos de l'època o diaris on, entre altres, era notícia que per primera vegada les dones podien votar a l'estat espanyol, estarà oberta fins al 28 d'abril. En la seva visita, José Almudévar, nascut a Marsella i de pares valencians, no ha parat de contar anècdotes de la seva joventut on va participar, entre altres, al front de Terol. Tal vegada no se ho cregueu, però és la realitat. Sense una bala se n'anaren pa a Teruel. També ha apostat perquè la Tercera República arribarà pront. El que estic mirant jo, perquè rode molt per les institucions d'ací d'Espanya, col·legis i universitats, i la joventut està però formidable, formidable. Jo crec que sí. Tal vegada jo no ho veig, però ve la tercera. Durant el matí ha estat acompanyat pel regidor de Cultura i Memòria Històrica, Valentín Mateos, que ha volgut mostrar-li en primera persona l'exposició. A més, ha animat a la gent de Silla a que vingui a visitar-la. Convidem a visitar i conèixer la figura de Manuel Azaña en esta exposició que inaugurem així en el nostre municipi, una exposició que treballa la figura de Manuel Azaña de la Segona República i que trata de traure de l'oblit una de les èpoques en les que més transformacions i més canvi social se va donar en l'etapa que va suposar la Segona República. Amb un aplaudiment emotiu ha finalitzat la visita de Josep Almudévar, lluitador i brigadista internacional. Si voleu passar-vos per l'exposició, recordeu que fins al 28 d'abril podeu fer-ho de 6 a 8 entre setmana al carrer Castell, número 1.